Avui tenim el privilegi de tenir amb nosaltres el Jordi Borràs, que ens presentarà el llibre Tots els colors del negre. En Jordi és una veu, un testimoni de primera línia i un referent en la nostra història més recent. Ell és fotoperiodista especialitzat en moviments d'ultradreta a tota Europa. És cap de fotografia de la publicació La Mira, ha publicat a Crític, El Món i també a la revista Àrgia. I també és membre del grup de periodistes Ramon Bernils. L'acompanyen en Roger Matamoros, periodista de BTV, que conduirà la presentació i el debat amb les preguntes que vulgueu formular al final, i en Roc Ferreres, sociòleg, regidor del nostre ajuntament, activista, membre de l'ANC, de l'Ateneu Popular, i també membre del grup impulsor del Consell Local per la República. En acabar l'acte podeu comprar, si voleu, el llibre del Jordi, que us el signarà, que no sé encara bé, Jordi. I res més, bé, en nom de l'ANC de Vallbona i Cabrera, de l'Ateneu Popular i del Consell Local per la República, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres avui i ara sí, Tots els colors del negre, Jordi Borràs. Gràcies a totes i tots. Ens fa especial orgull que hagi vingut el Jordi, una xerrada que feia molt temps que perseguíem i aquesta presentació aquí a Vallbona. I com a acte oficial, no? com a ajuntament, com a institució, deixar clara la nostra postura, la nostra posició davant del feixisme i dels moviments xenòfobs, etc. Bé, si voleu, comencem una mica la xerrada de presentació i... Sí, comencem. Jo donar gràcies al Roc perquè em va trucar per demanar si podia participar aquí amb el Jordi a la xerrada i bé, el primer que vaig fer és anar a buscar el teu llibre. Em va parlar ell tot el que he pogut durant tot l'estiu, les vacances i tot. I bé, ara primer començaré fent una pregunta perquè té tela el llibre, Déu-n'hi-do el que s'hi pot llegir i el que t'hi has trobat realment. Però el primer que m'agradaria saber és què és el que et va fer escriure aquest llibre. En l'inici hi ha dues coses que crec, des del meu punt de vista, que t'han marcat. Una és les vivències de grandesa, que ho escrites en el principi del llibre. Després l'escrit del teu llibre, no? I després la mort del Roger Albert. No sé si aquests tres fets, i si el darrer, que és l'assassinat del Roger Albert, és el que va marcar el que tu dediquessis a buscar i a lluitar i a buscar informació sobre l'extrema dreta i a explicar-ho, o hi ha altres coses? Bé, en primer lloc, molt agraït per la presentació. Gràcies als presentadors per acompanyar-me aquest vespre. I bé, farà veure la sala de campiona, francament. I sobretot per un llibre d'una temàtica tan complicada com és aquesta, no? Que és l'extrema dreta, que és una cosa com molt etèria, que tots més o menys sabem situar, però que en general quan et poses a llegir coses sobre aquest tema són espesses i són complicades, no? De fet, abans de respondre la pregunta, us deia que aquest és un llibre fet precisament amb la intenció de que aquest llibre pugui ser una eina a l'abast de tothom. No és un assaig acadèmic, ni té vocació de ser-ho, malgrat que tot allò que es diu és rigorós i està perfectament documentat, però està escrit en primera persona com una novel·la. Malgrat que no hi ha res que sigui fantasia. I precisament aquest llibre el vaig escriure després d'anys d'ençar que tot allò que estava fent n'havia deixat constància d'alguna manera, perquè moltes vegades allà on no arribava la foto no tenia com encaixar-ho, no? Jo soc fotoperiodista, la meva feina és fer fotos i explicar què passa a través de les imatges. El que passa és que hi ha coses que no les pots explicar, no? que et falten les paraules, no? Hi ha una dita que diu que una imatge sempre val més que mil paraules. Jo costumo dir que allò ideal és una imatge acompanyada de mil paraules, per posar-hi context i perquè una imatge és,
perfectament malinterpretable o manipulable, encara que veiem una presumpta realitat, no? No sabem en quin context. Doncs aquest llibre és tot el context de molts anys de feina, no? I de fet, fer aquest llibre m'ha servit també per respondre amb el que tu m'havies preguntat. Perquè escric aquest llibre i perquè m'he dedicat al que m'he dedicat durant tots aquests anys, que és una cosa que no estava planejada. De fet, estava tan poc planejada que jo no vaig ni planejar ser fotoperiodista. Jo soc il·lustrador. Vaig estudiar a l'Escola Massana, però en molts anys em vaig dedicar a dibuixar coses tan variades com etiquetes per ampolles de vins o logotips o portades de discos o de llibres. I a poc em vaig trobar que el fotoperiodisme, més que la fotografia, m'enganxava i em cridava. No? I a poc, a més, paral·lelament a això, vaig anar veient que focalitzava aquest fotoperiodisme sobretot a través de la denúncia social. I una de les coses que vaig començar a documentar des del principi de dedicar-me a aquest ofici va ser precisament documentar l'extrema dreta impune que acampava i que acampa tranquil·lament a casa nostra. No? I segurament això ho vaig fer, i el llibre miro de fer catarsi i de tot plegat, perquè hi havia un substrat polític i personal molt concret. No? Jo, com molta altra gent, doncs, vinc d'una família de perdedors, de triple perdedors, de nació oprimida, de classe treballadora i antifeixistes. No? Per tant, aquesta triple derrota, entre cometes, jo la visc amb orgull. No parlo de derrota en aquest moment, això que tant ens agrada als catalans a vegades. No, per mi està un orgull. I soc independentista, antifeixista i amb el sentit de classe des que en tinc consciència, no? Perquè ho he viscut i ho he mamat a casa. I de fet, és tan així que aquest llibre no el començo ni jo, no? Comença, a banda del fantàstic pròleg del Mark Bray, que és un historiador nord-americà, que s'estima molt la nostra terra, per cert, comença un tros, un fragment del diari de guerra del meu avi, mentre estava a la batalla de l'Ebre, a l'agost del 38, disparant contra el seu propi poble, que era Gandesa. No? Que és una història que segurament molts dels que estan en aquesta sala poden explicar, perquè molts dels nostres avantpassats van participar a la guerra d'una manera o d'una altra, o en van ser víctimes. No? Això em va marcar familiarment, no? Va marcar els meus pares, no? La seva joventut, les seves vivències, no? Fins i tot el fet de conèixer entre ells, i em va marcar a mi des de petit. No? I de fet, aquí explico un episodi de l'adolescència, no? Que és la troballa d'una bomba d'aviació nazi a prop de Gandesa. No? I com aquest, de fet, això no deixa de ser un missatge, no? De com el passat constantment torna. No? I aquelles ferides que aparentment estan tancades però que no s'han desinfectat mai, continuen suporant per molts anys que passin. I prova d'això és que tot, bona part dels problemes polítics i socials que estem patint avui en dia venen d'aquella ferida que mai no es va tancar. I després, el que has viscut tu també, no? Suposo que l'assassinat del Roger també, Marta, i això és tot el que has anat vivint tu en els teus enfrontaments davant dels feixistes quan has anat a fotografiar-los i com has hagut de distanciar-te, no? Perquè al principi potser sí que volies apropar-te. I el fet de fer remei, això et va marcant i això et priva de fer la teva feina. Això, jo que també soc periodista, no faig el que fas tu, perquè m'he especialitzat en esports i no m'he trobat en això. Ostres, realment a mi em deixa estar aturat de dir, hòstia, com t'ho has fet, com t'ho has manegat per poder anar fent això i després, a mesura que t'han anat reconeixent amb tot el que t'has trobat, com has hagut d'adaptar-te per poder viure de la teva feina, perquè si no, no hi ha camí. Sí. De fet, l'assassinat del Roger, que és el tercer episodi, el tercer capítol d'aquest llibre, que també he referenciat abans, que no volia citar-ho, és un fet que segurament marca la meva joventut. El Roger Albert era un jove que el van assassinar un grup de caprapats neonazis el 2004 al barri de Gràcia. No? Jo vaig néixer i d'on era veí fins fa 12 anys. Era un cas molt similar al de Guillem Agulló, que segurament molts de vosaltres
diferents circumstàncies va quedar pràcticament en l'oblit, no? I de fet aprofito el llibre per rescatar la memòria d'aquest fet, no? I ho vaig fer entre d'altres entrevistant qui va ser l'advocat dels amics de Roger Albert, que era un jove, un advocat desconegut, un tal Andreu Van den Einde, que després, doncs, anys després es va bastant conegut, molt bon advocat, i que em va ajudar bé a pagar, a explicar-me com va anar tot plegat, que va ser un escàndol, no? A nivell de negligència judicial i policial amb tot plegat. En fi, el bon és que, si no recordo malament, la notícia va sortir als mitjans de l'apunyalament, però no se'n va tornar cap a més. Això és un dels problemes que també hi ha en aquest món, no? De que aquests fets, exacte, o sigui, una baralla entre dos grups, però no s'ha profunditzat, o sigui, a nivell periodístic, crec que els mitjans de comunicació arrelen molt amb això, no? De que, doncs, la notícia, però no profunditzes, no entres a buscar l'arrel del problema. Afortunadament, jo crec que amb això la societat està canviant, el periodisme també està canviant, no? El cas de Roger Albert es va resumir com una baralla de bandes, sense més, com va ser un assassinat polític, del qual, a més, van desaparèixer les principals proves del crim, com la samarreta de l'autor de l'assassinat, que estava tacada de sang. Perquè us fa una idea, després de l'assassinat, detenen Roger, va quedar en coma durant mesos, Roger estava en coma irreversible, la policia deté els responsables de l'assassinat, els porta a comissaria i al cap de 48 hores els allibera sota fiança. La samarreta que portava l'assassí, tacada de sang de dalt a baix, que a més era una samarreta amb simbologia política, la policia el que fa és, en lloc de revisar-la com a prova principal del cas, és tornar-la a l'assassí. Evidentment aquella samarreta va desaparèixer. Però això és una idea del nivell de negligència que hi va haver. No? Jo crec que darrerament, amb tots els casos de violència contra col·lectius vulnerables, com pot ser el col·lectiu LGTBI, immigrants, etc., s'ha pres consciència periodística i els temes es tracten de forma diferent, malgrat que encara costa. Però jo crec que hi ha un rerefons en tot això, que també té a veure amb la segona pregunta que em feies, no? com tu has fet, no? Què has fet, que és la por a tractar certs temes, perquè estem parlant d'un país que ha estat subjecte a una dictadura d'inspiració feixista durant 4 dècades. I que, a més, els responsables d'aquells crims no han passat mai comptes amb la justícia, a diferència d'algunes altres dictadures, no? De fet, va ser la dictadura... Alguns d'ells van seguir exercint... Bueno, ja que hi són, no? O els seus fills, o els seus nets, no? Per tant, a diferència d'altres dictadures feixistes, d'inspiració feixista, aquí vam patir la més llarga i l'única on cap dels responsables va patir conseqüències polítiques. En cas de Hitler, tothom sap com va acabar, no? Fent una barbacoa davant del seu búnquer i Mussolini fent el Pino Puente a la plaça Loreto de Milà. Per posar una mica de cachondeo. Aquí, doncs, Franco va morir dit, no? I els responsables i corresponsables d'aquell règim van ser copartíceps de la redacció de la Constitució que avui ens té subjectes. No? Per tant, és un problema. Sobre el que preguntaves de com ho he fet, a partir d'un moment, i ho explico, a partir de l'any 2013, que després d'uns anys de fotografiar actes a l'extrema dreta, doncs a mi se'm posa una diana a sobre, no? Pràcticament, literalment. I em comença a ser impossible anar a cobrir actes de l'extrema dreta perquè de cop i volta em converteixo en part noticiable d'allò que haig de cobrir. És a dir, la feina dels fotoperiodistes és passar desapercebuts. I els periodistes també. No hem de ser la notícia, no? No hem de ser la notícia. Clar, si tu estàs cobrint un acte on passen coses aquí i aquí, no? Resulta que hi ha una triangulació de les coses que passen a tu, t'anulen com a fotoperiodista. Però és que, a més, aquí hi havia un component de risc físic. No? És a dir, jo he vist perillar les meves cames bastantes vegades. No? És que fins i tot en un moment en llibre expliques que et vas disfressar, podríem dir, o no? vas agafar un paper, no? Diguem que m'he minimitzat algunes vegades, no explicaré com ni quan, quan sí que ho explico algunes vegades, però sí, he arribat a fer veritables animalades, animalades en algun sentit, per poder entrar
casa meva, perquè ningú em garantia i encara ningú em garanteix el fet de cobrir un fet noticiable i exercir la meva llibertat de premsa. Ningú m'ho garanteix. Què passa? Doncs això arriba un moment que jo trobo la conclusió que aquí no puc seguir cobrint certs temes amb seguretat i començo a explorar la possibilitat de marxar a diversos indrets d'Europa per cobrir l'extrema dreta, perquè el fet també d'entendre l'extrema dreta a altres països m'ajudarà a entendre la tesa nostra. I a més, a altres països on l'extrema dreta en aquell moment estava molt més avançada del que estava aquí. I que per tant, veure aquelles experiències em serviria per entendre què passava i què passaria aquí. I així és com començo a viatjar a Alemanya, a França, a Polònia, a Suècia... En tot Europa. Déu-n'hi-do. Els darrers capítols vas a Portugal fins i tot. Vaig a Portugal i de fet quan el llibre està a impremta vaig anar a un dia dues vegades, ja no surt el llibre, i l'últim viatge que vaig fer va ser fa uns mesos a Suècia, on ara l'extrema dreta precisament ha quedat com a segona força del Parlament i ja tothom comentava que apuntava maneres. El fet que marxis, a mi m'agradaria saber quina experiència has tret d'aquests viatges, a part d'empapar-te quina extrema dreta hi ha fora d'aquí. De fet, o sigui, t'ha servit per comparar, però alguna cosa més n'has tret d'aquests viatges en aquest sentit i dius, allí ja portaven temps amb l'extrema dreta i aquí potser arriba més tard. Però creus que en algun moment es posarà l'extrema dreta d'aquí al nivell de la d'allà? Ja ho està. Ja ho està. De fet, el que passava aquí, que és el que partia amb molta gent que així en aquest món, és que l'extrema dreta hi era, però a diferència d'altres països no prenia la forma política de les sigles concretes. Tot això ha passat amb l'eclosió de Vox. Vox és un partit que no és nou. S'inscriu al registre de partits polítics el desembre del 2013. Fixeu-vos si fa temps ja. El que passa és que eclosiona, sobretot, arran de l'auge del nacionalisme espanyol amb l'excusa del procés independentista. És a dir, moltes vegades se'ns ha acusat els independentistes de ser responsables de l'aparició de Vox, quan primer ja existia abans, i segon, això és tan irresponsable, tan injust i tan negligent com responsabilitzar, per cas, els refugiats sirians que anaven a Alemanya de l'aparició d'AFD, l'Alternativa per Alemanya. A ningú, i encara menys a ningú d'esquerres, se li acudiria dir això. Ens hem hagut de sentir el vicepresident, ex-vicepresident del govern espanyol i líder de Podemos, Pablo Iglesias, acusat d'independentisme d'espertar el feixisme. La qual cosa és una cosa que a mi sempre m'ha al·lucinat. Arraben el tret. No, no. Qui desperta, entre cometes, perquè em sembla que com a molt està fent la migdia dreta, el feixisme és precisament la justificació de l'espanyolisme de forma transversal que tot s'hi val contra l'independentisme català, aquell famós Podemos. I el fet que l'esquerra acaba acostant-se cap a l'extrema dreta i acaba avalant tesis pròpies de l'extrema dreta espanyola. La dretanització dels parlaments i el que a certa distància a França es parlava de la lepenització dels esperits. Com de cop i volta la gent sense adonar-se'n sortint el fatxa que tots portem dins, perquè tots el portem a dins. Què passa? Ja no recordo la pregunta. És que em vaig anar per... Aquests viatges... Això, ja ho sé, ja ara... Una de les conclusions que crec és que el procés que hi ha hagut aquí, des de l'aparició d'un partit que podem anomenar dreta radical, que és aquesta nova extrema dreta, AFD, Vox, Fidesz, hongarès, el PIS polonès, el recentment nacional de França, la Liga de Salvini, tot això s'anomena dreta radical, que es divideix en dues grans famílies, la populista, Salvini, o la conservadora, Orbán, Santiago Abascal, per exemple. Això, en molts països, ha tingut un procés llarg. Posant per cas França o Suècia, aquest procés de l'aparició d'un partit de la dreta radical, d'aquesta nova extrema dreta del segle XXI,
fins a la... convertir-se en una força política potent, segona, tercera força política d'aquells països, és un procés que, per exemple, a França o a Suècia ha trigat més de 20 anys a fer-se. A Espanya han trigat 5 anys. O sigui, aquest turbo... aquest turbofatge espanyol es deu precisament a que l'extrema dreta, contràriament al que es deia, ja existia. El que passa que, com diu i explica molt bé el professor historiador Xavier Casals, l'extrema dreta espanyola patia d'una síndrome, que és el síndrome de la presència absent. És a dir, la capacitat de l'extrema dreta de malgrat ser absent a les institucions amb unes sigles concretes, marcava l'agenda política a través dels grans partits conservadors. Perquè l'extrema dreta, en aquest país, sobretot després de la desaparició de Força Nova, el 82, votava l'Aliança Popular, a UCD, PP després, i Ciutadans, en últim lloc. No? De fet, aquí hem vist què ha passat amb la debacle de Ciutadans, no? Que bona part del vot ha tornat d'on venia, que era el PSC, i una altra part ha posat la tarifa vermella a Vox, i Ciutadans s'ha passat de tenir 36 diputats a que cabrei tots, ara són 6, amb un monovolum d'un taxi, no? Vull dir, que tots els diputats de Ciutadans han participat en un taxi, no? Sí, que ja, ja, potser d'aquí poc ja hi són. Potser d'aquí poc, ah, sí, efectivament. No només ha marcat la gent dels partits de dreta, sinó que deies, no? La resta acaben participant d'aquesta gent que marquen dreta. L'èxit no és entrar o ser present, sinó marcar l'agenda de tota l'agenda política, de tots els partits. De fet, una de les altres coses que vaig aprendre a Europa i que aquí hem estat veient és com, precisament, moltes vegades la victòria, la gran victòria de l'extrema dreta no és governar, malgrat que l'extrema dreta governa a països de la Unió Europea. Governa a Polònia, governa a Hongria, són dos països que la gent troba que estan molt lluny, no estan tan lluny, i a més tenen partits extremadament similars a Vox, perquè a diferència del que es pensa molta gent, Vox no s'assembla al reglament nacional, s'assembla molt més al PiS polonès o al Fidesz hongarès, perquè tenen un substrat nacional catòlic compartit, cosa de qual, com a Front Nacional, per la tradició republicana i laicista presumptament del país, diferencia, no? Que a més a més té un viatge populista. No? Què ha passat? Que, vegeu, veure fa uns mesos el que va passar a la frontera de Ceuta i Melilla fa uns mesos i el Ministeri d'Interior del Govern espanyol actuava literalment com un agent de l'extrema dreta. I aquí no passava res, eh? Tampoc va trencar el tema. No s'ha dit que l'actuació havia sigut i perfecte. Mentre veiem piles de cossos mutilats per la policia marroquina, una barragonya monumental, teníem el president del govern espanyol de la coalició més progressista de la història d'Espanya, és que, perdoneu-me, però s'ha tingut un difícil molt llarg, justificant i mentint-se a la cara de tots. No? Això és la gran victòria de l'extrema dreta. Per què? Perquè si tu avales les seves tesis, si tu compres part del seu discurs, tot allò que diguin ja no sona tan fora de lloc. Ja l'acabes democratitzant, no? Te l'acabes fent teu. I no és que la seva dreta no es mou, és tu que t'acostes a ella. I la desplaça cap allà perquè ja està fent el seu posicionament. Exacte. Venint de... Clar, jo quan vaig a aquest llibre i vaig començar a veure tot el recorregut de feies per Europa, hi ha una cosa que em va xocar bastant. Per tu parles del Black Bloc. I clar, jo vaig pensar, ostres, què és això del Black Bloc? Clar, jo soc un ignorant de l'extrema dreta, soc un ignorant en aquest sentit, i clar, veig que és el Black Bloc. Vaig a buscar-ho i vaig veure que eren grups formats per antifeixistes que agafen una estètica de vestir-se de negre per passar tots els... per fer un diu, Black Bloc, un bloc negre, on tots no, van tots igual, de tota manera que tampoc pots identificar potser qui és cada persona, no? Clar, a mi em va sorprendre això perquè tu, pels països que has anat, te n'has trobat blocs. I jo vaig pensar, i aquí com és que això
no ens ha arribat. I tant que ens ha arribat. Però no ens ha arribat tan profundament com en el que expliques tu. De fet, el Black Block és... O vam tenir potser una mica la rutina o... No, és que és això. Black Block és una tàctica de la ràdio urbana, per entendre'ns. És a dir, si tots els d'aquí aneu amb pantalons negres, de suadora negra i caputxa negra, i una braga que us tapa i no us deixa els ulls, a l'hora d'identificar qualsevol de vosaltres si llença una pedra és molt més difícil, no? Perquè tothom va vestit igual. És a dir, és una tàctica de mimetisme urbà. No? Però estan molt organitzats a Europa, entenc jo. Aquí no sé si estem tan organitzats. El tema és que l'antifeixisme a Europa té una tradició molt més llarga i està molt més organitzada. El logotip aquell de les banderes amb el logotip antifeixista, que per aquí em sembla que és una samarreta que algú la portava. Aquest logotip té un segle, l'original. Es fa a Alemanya als anys 20. No? Vull dir, l'acció antifeixista a Alemanya. És a dir, clar que aquí hi havia antifeixistes, però vull dir que la tradició d'antifeixisme organitzat és molt potent, molt, molt potent. Aquí, malauradament, fins i tot des de l'esquerra oficial o oficiosa, s'ha menystingut històricament l'antifeixisme, no? I s'ha titllat d'una cosa extremadament radical i violenta, que és, doncs, és una cosa molt absurda, no? Qualsevol demòcrata s'hauria de declarar antifeixista per definició. Però el feixisme és una ideologia que es basa en la llei natural, en la llei del més fort. Tu ets dèbil, jo sóc fort, jo t'aixafo, jo visc, tu mors. I a més, el feixisme només entén la història amb el motor de canvi que li ofereix la violència. No? És a dir, la guerra forma part intrínseca del feixisme. La violència i l'eugenèsia també, no? L'eliminació dels dèbils. Això és una ideologia criminal, no? Com hem vist al llarg de la història. Per tant, tots, jo crec que si rumiem una mica, ens declararem antifeixistes. El que passa que ens ha venut això, no? És, bueno, jo no sóc feixista, però antifeixista... Bueno, jo crec que miràs, que no ets masclista, però feminista és el mateix. No, no és el mateix. No és el mateix el feminisme, que és una lluita que allò que pregona és tan radical com que les dones i els homes som iguals, no? Que el masclisme, que és la supremacia de l'home per sobre la dona. No és el mateix aquell que lluita perquè tothom tingui els mateixos drets que aquell que lluita i treballa perquè només siguin d'uns pocs, no? És a dir, no és el mateix, no es pot equiparar. No? El que passa que moltes vegades des de l'esquerra s'ha tendit a menystenir l'antifeixisme. Té una tradició en què li manca una gran pota. No? Aquí explico de manifestacions antifeixistes a Alemanya, que a mi la primera que vaig anar va xocar molt veure una marxa de neonazis, no? I a la manifestació antifeixista tenies el Bloc, tenies l'esquerra alternativa, tenies els socialdemòcrates i tenies la comunitat de l'església luterana fent una missa al mig del carrer per la comunió de totes les religions i totes les cultures en el bloc antifeixista. Clar, jo penso en l'Església, el paper que ha tingut aquí, i no és precisament el d'antifeixista, amb algunes honorables excepcions, evidentíssimament, no? Però aquí l'Església està lligada a la dictadura. És que era un règim nacional-catòlic, no? I això encara, en molts aspectes, això perdura amb les coses, sí. No, no, més que res perquè m'inxocava veure la gran organització a nivell que hi havia a Europa i en canvi tinc la sensació, igual és errònia, però des del punt de vista tenia la sensació que aquí anàvem una mica enrere en aquest sentit. No és errònia en el sentit de que falta coordinació i organització de l'antifeixisme. Això és una sensació totalment correcta, sí, sí, sí. Després, clar, tu has comentat, no, és que l'extrema dreta hi era, hi ha estat sempre. I en Vox és quan va fusionar i quan l'hem vist tots una mica ja físicament, no? Fins ara potser no la veiem, no? Però tinc la sensació també que durant molt temps ha estat amagada darrere un dels punts que tu dius feixisme i futbol dins del món de l'esport,
dins del món del futbol sobretot, amb molts grups, amb molts equips de futbol, on a darrere hem deixat permetre que hi haguessin sectors de l'ultradreta amagats amb les samarretes dels equips de futbol. I no sé si això és una de les coses que en alguns llocs s'ha intentat erradicar, però molts altres no. I per exemple a Alemanya, veure qualsevol símbol nazi o un cap de futbol és impossible, no n'hi ha, està prohibit totalment. En canvi aquí... N'hi ha un cap de futbol ni al carrer. Ni al carrer enlloc. Perquè és delicte penal. Però que fins i tot, o sigui, en un camp de futbol tu pot quedar tot camuflat darrere la grada, no? I aquí en canvi les veiem... Ara ja costa més. Fins i tot quan tu expliques aquí el dia de la celebració de la selecció espanyola a Plaça Espanya, tot el cigral que es va muntar, clar, és que el que expliques és... No, és clar, en Alemanya hi ha una diferència principal, no? Que és que a Alemanya si tu se t'acudeix passejar amb una esvàstica pel carrer, perquè si anaran a la bandera probablement et detindran i segur que tindràs un judici penal. El mateix si s'acudeix demanar un taxi al mig del carrer. Tenim demanar taxi com aixecar la rampa, fer la salutació romana, la salutació feixista. Tu aquí si passeges amb una bandera amb el pollastre de 4 metres... No et faran res, no? Potser et condecoren, però ningú et... No, si de fet la Generalitat Valenciana fa uns mesos va promulgar una llei contra la promoció del feixisme i la justícia espanyola se l'ha petat. Tot allò interessant que surt de la Generalitat de dalt per baix que es carrega. Què passa amb el futbol? El futbol, juntament amb la música, va ser un dels factors més importants de sociabilització durant els anys 80. Estem parlant d'una era pre-internet. Finals dels 70, principi dels 80, l'extrema dreta entén aquests dos grans factors de sociabilització com un lloc que han de penetrar els seus missatges renovadors de l'extrema dreta. I ho fan a través de les grades. I passa tot el grup. I de fet aquí això arriba a primers dels 80, a través de... quan es comencen a fer boixos nois, no? Els boixos que hi havia al principi no té rebre amb els que... No, no té ara. Eren heavies, eren punkis, eren caprapats antifeixistes, skinheads purs. Era un magma de gent jove que havia conegut les seccions d'animació del futbol, sobretot a partir dels turistes francesos, britànics, que ho estiuejaven a la costa catalana, o del Mundial del 82. I veu una nova manera d'animar. Què passa? La seva dreta ràpidament penetra aquí. Són factors de sociabilització i de captar potencials adeptes cap a la seva ideologia. Tot això va acabar amb assassinats als 80, als 90, i alguns fins fa poc. No és no té la mateixa dimensió, és una problemàtica que encara hi és, malauradament. De fet, les seccions més radicals o més radicalitzades, com poden ser Llomus o Ultrasur, les brigades, i els casuals de boixos, no? Pràcticament són grups que barregen, que a vegades d'animació en tenen poc, tenen més de crim organitzat que una altra cosa. I es barrega neonazisme, es barrega drogues, armes, el que vulguis. No té la mateixa dimensió que fa 25 o 30 anys, però segueix sent un problema. I aquí ho és, vaja. No sé si ho va dir. A mi em preocupa més, no tant, aquesta físicament em preocupa, aquesta extrema dreta, perquè és la que ens podem trobar a qualsevol racó, a qualsevol carrer, a qualsevol manifestació, és la que podem trobar cara a cara, i són extremadament violents, no? I això potser, ja ens ha de passar en política, em preocupa més la que està agafant o la que ja està entrant a la via institucional. D'aquí pocs mesos hi haurà eleccions municipals i per desgràcia, molt em temo que tindrem unes molt males notícies en molts pobles i viles i ciutats de Catalunya. I veurem com tot aquest traspàs de vots de ciutadans i tornarem a llocs o municipis o viles que no hi havia debats o que no hi havia discursos o que no hi havia
una propaganda de discursos d'odi, doncs els trobarem. Em preocupa més aquesta penetració que està entrant, perquè llavors com no se'n fa prenent de debò aquesta entrada de l'extrema dreta a les institucions, no s'estan debatent com afrontar i com rebatre, no?, els discursos fàcils i simplistes que fan, no?, però que també, al fons, si capta gent és perquè estan tocant res que nos, no?, molta gent que es veuen identificats amb aquests discursos i no s'està planificant ni plantejant cap mena d'estratègia compartida per, més enllà de l'aïllar políticament, o no, però això no deixa de ser també una mica banal. En general, afortunadament, per exemple, Vox, en cas català, no té una implantació municipal gaire gran. De fet, si recordeu, per sort, malgrat Ciutadans ser el partit més votat a les eleccions de desembre de 2017, a nivell municipal no era equiparable una cosa amb l'altra, per sort. Això no vol dir que, de fet, Ciutadans, malgrat tenir 36 diputats i ser el partit més votat, no tenia cap alcalde de Catalunya. La cosa era surrealista, no? De fet, Vox només té 3 regidors en tot Catalunya i té 11 diputats. Segur que les properes municipals en tindran molts més, seguríssim. Això no vull dir que no ens hagi de preocupar. Senzillament estic assenyalant que amb la seva dreta implantació municipal que té, a diferència de Vox, Plataforma per Catalunya sí que va començar pels municipis. Vox va començar pel Congrés Espanyol o pel Parlament Andalús. Una part de Plataforma per Catalunya va migrar cap a Vox. Molta gent es va cremar, va desaparèixer, de fet, on mantenen regidors és a Salt, són els 3 regidors de Plataforma per Catalunya que van fer el salt, no? I val la redundància i la gràcia inoportuna. Què vol dir això? Que no rebran regidors? Sí. A mi no em preocupa tant el número de regidors que puguin aconseguir a curt plaç, sinó com partits que no són d'extrema dreta acaben comprant l'agenda de l'extrema dreta sense voler-ho. No? Que de vegades passa, no? Ostres, tenim a Barcelona mateix, no? Hi ha un problema de robatoris constants, de brutícia... És una realitat, però és una realitat que jo crec que té dos arrels que es retroalimenten. Una pobresa estructural al centre de la ciutat i dues, una economia destructiva com és el turisme. De fet, durant la pandèmia van desaparèixer els delictes de furt perquè no hi havia turistes per robar. Però la gent es moria de gana igualment, no? És a dir, aquí tenim un problema, tenim problemes estructurals. Què passa? L'extrema dreta amb els discursos de la seguretat se sent molt còmode. I de fet amb les relacions amb els cossos policials, militars, acostumen a ser bidireccionals moltes vegades. I això no ens passa aquí, passa a tot el món. Per tant, l'extrema dreta aprofitarà tots aquells discursos que apostin per la supersecularització de la societat per desplegar els seus discursos. I aquells partits que vulguin, per por a la seva dreta, anar a buscar solucions policials a problemes socials, el que faran, sense voler, és posar la catifa a la seva dreta, a les institucions. Val? Perquè li acabaràs comprant el discurs de la gent de la seva dreta. Què vol dir? Que no s'ha de parlar de la seva dreta? Sí, però s'ha d'atacar des d'altres fronts. Quina és l'arrel dels problemes? Aquells que venen de fora, oh, és que, què diu la setmana? Oh, és que resulta que tots els detinguts... Immigració. Sí, bueno, i fa 30 anys, quins noms hi havia? Oh, llavors eren molts castellans. Bueno, i en fa 80, eren tots catalans. No? Per què? Doncs perquè hi ha un substrat social que va diferenciant-se, no? Segons les onades migratòries que hi ha i segons aquell que menys té. No? El problema és el de sempre, eh? És un problema social, no? No és un problema d'origen. Hi ha recursos socials, no hi ha ajuts, etcètera, etcètera. I el problema està tot arreu, no només a Barcelona, com estàs dient, sinó jo crec que està en molts municipis. Sí,
hi ha hagut uns cafetavalls amb això, Manlleu, etcètera, etcètera, no? Però és el problema és un altre. I després el que farà l'extrema dreta és posar en escena aquest racisme al segle XXI, no? El racisme biològic d'entre guerres, no? Primarià d'una raça ària que és superior a totes les altres i que per tant les altres s'han d'eliminar, això ja és anecdòtic, entre cometes. Tot això s'ha reinventat, no? I aposta per altres conceptes, no? L'antisemitisme, de fet, va deixar pas a un nou odi, com és la islamofòbia, no? Però es va canviar el focus, eh? Els mecanismes són els mateixos, no? Els protocols d'alçalització ja han desaparegut, però ara hi ha les grans teories de la conspiració. Trobem molts paral·lelismes entre el que va passar fa 100 anys i el que està passant ara, no? S'està canviant els vols expiatoris, no? Però aquesta alteritat, aquí odiar els mecanismes, són molt similars, no? Què diu l'extrema actual? No, si jo no soc racista. El que passa que hi ha cultures i religions que no són assimilables per Occident. I que ho deixen anar així, és que eren tan amples, no? Per exemple, moltes vegades no és la religió, perquè resulta que la religió catòlica no en parla, no? El problema és una religió, aquella que ho diuen, no? Quan la versió radicalitzada, en general, i més amarga de totes les religions, aquell integrisme, és igual de desagradable, igual d'animal, igual d'antidemocràtic a molts llocs. Després, jo trobo que quan vaig llegir el llibre i has intentat, a part de fer, hi ha molta cosa dura, en alguns punts has intentat posar una mica de, no sé si sentit d'humor, o buscar una mica, no sé, quan vas visitar la casa de Mussolini i et vas fer una guia, ho trobo espectacular, o sigui, o quan vas anar també a visitar botigues de souvenirs, això sí que em vaig flipar, botigues de souvenirs feixistes. Sí, és una cosa que dius, vaig anar amb Alba Cirera, que és l'expulsada de Pura Maria a Roma, que aquests dies té molta feina perquè hi ha eleccions, i per cert és molt probable que guanyi la candidata a Fratelli d'Itàlia, és a dir, els postfeixistes, ja no estem parlant de la Liga de Salvini, estem parlant dels deixebles directes de Benito Mussolini, per entendre'ns. Allà, a les botigues de records de Predapio, que és on va néixer Benito Mussolini, hi ha dues grans que són com supermercats, i en una d'elles tenien paquets de pasta, com si fossin macarrons, amb la forma del cap de Mussolini, perquè volessis preparar la sopa als nens, una cosa absolutament terrífica. Allà, com bé dius, vam aconseguir entrar a la residència oficial de Mussolini, l'antiga residència oficial, que està regentada per un grup de feixistes que van comprar la casa de la família Mussolini. La casa tancava a les 6, em sembla, i vam arribar a 5:45, esperança de fer una ullada. El cas és que l'Alba i jo vam desplegar totes les nostres dots d'intèrpret i la cosa va anar tan bé que vam sortir més de 2 hores més tard, després d'haver signat a petició expressa als feixistes el llibre de visites d'honor internacionals. I després d'intentar-nos demanar a Calés que féssim una donació a Calés per a la casa de Mussolini. És a dir, ho vam fer prou bé, no? Però sí, hi ha moments d'humor, no? Home, és que sí, no? Sí, no, vull dir que no és un llibre que... Sí, hi ha moments durs, hi ha moments allò, jo què sé, el Valle dels Caídos. Hosti, el Valle dels Caídos, em vaig adonar que amb l'Adrià Sobrevirà, el seu company periodista esportiu, per exemple, em va fer gràcia, a part de tot el que vam intentar fer les fotografies de dintre, que ens van deixar veure el prior, etcètera, etcètera, però, per exemple, em va fer molta gràcia quan... Les mandonguilles. A part d'això, també, torneu al cotxe. Unes mandonguilles al restaurant del Valle dels Caídos, no ho feu. Jo us recomano anar al Valle dels Caídos per entendre què és l'estat espanyol. Això ho recomano. Segurament algú d'aquí ja hi devia anar a l'escola, perquè no ho va tenir més remei. Però allà, doncs, ja que estàvem, bueno, doncs ens quedem a dinar aquí, que em foren unes mandonguilles i jo no podia deixar d'imaginar les que m'estaven ja les pilotilles de tant, com saps? Bueno, la, perquè només n'hi quedava una. Bueno, quan vam tornar al cotxe... Vam trobar-vos, per exemple, un cotxe, un tot terreny,
los coches eléctricos son para niños y perroflautas, ¿no? Sí. I em va preguntar si això, sincerament. Bueno, perquè és l'ambient que respirava allà, que respira. Sí, Franco ja no... Però si Franco ja no hi és, no? Franco sí, van fer el peripé i el van moure. Però José Antonio Primo de Rivera, que estava a l'altar major a 4 metres de Franco, està allà amb flor fresca cada dia que li paga la Fundació José Antonio. I al cementiri de Domingo Rubio i a Franco paguem tots a la nostra butxaca, perquè va ser contestat. No paga la família Franco. A Itàlia, tot el peripé de la tumba de Mussolini ho paga la família. Franco ho paguem tots nosaltres. Heavy, això. I una altra cosa que també, quan vas anar a Portugal, el darrer viatge que surt en el llibre, vas anar amb periodistes d'allà i amb gent d'allà, però, ostres, hi ha una cosa que em va xocar molt, que és que un d'ells, les polítiques que van anar més enllà que de fer de periodista i de relatar el feixisme portuguès, no? Es va infiltrar. Es va infiltrar molt heavy, o sigui. Una organització que existia... Sí, ho dic per una cosa, perquè jo quan he estat llegint el llibre i quan he vist tot el que has anat fent, jo soc periodista també, però em costa molt el que fas tu. O sigui, trobo que el que fas és lloable al 100% perquè trobo que t'arrisques molt, val? I trobo que, hòstia, s'ha de ser molt valent per fer el que fas i per escriure-ho i explicar-ho com ho expliques i per fer-ho tot. I llavors trobo que el periodista, bueno, la companya aquest portuguès va anar més enllà, o sigui, filtrar-se ja és... O, per exemple, els periodistes de guerra, no?, que també assumeixen riscos molt alts, no?, de fer unes coses i s'ha de ser una pasta, això no ho pot fer qualsevol. O sigui, trobo jo, eh? O sigui, des del punt de vista, no, qualsevol persona no pot fer el que fas tu, el que fa el company portuguès. Però tu segurament amb el teu terreny fas coses que jo no faria mai. Jo no em considero una persona particularment valenta. De fet, em considero més aviat molt prudent i patidor, sóc molt patidor. Què passa? Que com que sóc molt patidor i molt prudent, però també sóc extremadament curiós, la curiositat m'ha matalgat, procuro que la curiositat no em mati. I de fet sóc tan prudent que si tinc totes les extremitats a lloc és perquè alguna cosa deu haver fet. M'agrada que hi ha un que... Sí, que vull dir que alguna cosa m'ha trencat, sí. Però vull dir que procuro... Què passa? El fet de ser tan meticulós i tan curós i tant... Quan jo vaig a fer una cobertura d'aquestes, jo ho planifico de pe a pa tot allò que faré. Perquè és el que a mi em garanteix que tornaré sencer a casa. És a dir, jo aquí he anul·lat viatges, per precaució. Sempre porto algun tip de mimetització per quan vaig a aquests llocs. Procuro anar amb gent que es coneix el terreny. És a dir, procuro gastar molt temps en garantir la meva seguretat. Perquè la curiositat em pot més que... Però no em considero extremadament valent, ni molt menys. Més aviat, extremadament prudent. Bueno, em costaria molt fer el que fas, sincerament, perquè trobo... Sí, no sé, em costaria una fotografia de certs personatges... No, sí, no sé, em costaria molt. A tu em costaria això i a mi em costaria anar a Bayern a veure un partit de futbol. Un sacrifici descomunal, no? Bueno, no vaig a veure el Bayern, però vaig a fer Europa, Sant Andreu, això també, que també són equips de Barcelona i que no tenen, mira, tenen seccions antifeixistes a les grades, precisament, sobretot a Europa, per això no tenen molt bona cara. Antifeixistes, feministes, i són tot l'oposat del que es veuen els altres. Potser perquè el futbol modest diuen que és molt més bo que l'altre. No sé, per la meva part, per acabar, ja a la part final del llibre, hi ha una cosa que em va xocar molt i m'he relacionat amb això d'haver que t'he comentat. La part final aquesta on estàs a Molló. Prats a Molló, sí. Prats a Molló. Hi ha una part on fas tota una reflexió sobre tot el que has fet, on has
fet la feina, però has tingut el cap pensant en la gent que t'estimes, en la família, etc, etc. I a la part final hi ha una reflexió d'una frase de la teva àvia. I això em va xocar bastant. I clar, no sé com la vas entomar aquesta pregunta i aquesta frase que et va fer la teva àvia, que diu: Jordi, et mataran, ja ho saps, que et mataran aquests feixistes. No sé com la vas entomar quan te la va dir. Això m'ho va dir quan vaig publicar el meu segon llibre, que era Pudulfa, una història gràfica de l'espanyolisme a Catalunya, el 2015. I ho vaig prendre amb sentit de l'humor. Amb sentit de l'humor, però també amb una advertència que portava aquí darrere l'orella. Perquè m'ho va dir la meva àvia. La meva àvia va viure la guerra, la postguerra i tota la dictadura. Sabia perfectament com les gastaven aquests fills de culte i com les gas. I m'ho vaig entomar amb esportivitat, però sabent que m'ho deia des del cor, no? Des de sentit. I de fet, moltes de les coses que explico en aquest llibre, bona part la família no ho ha sabut fins que he publicat el llibre, perquè una de les coses que a mi em feia més mal era veure patir la gent que m'estima. No? I no t'ha costat guardar-t'ho dintre? Sí, quan compartia amb amics, amb gent concreta, però no amb la família. Moltes coses a casa, no, hòstia. Jo és que quan arribo molts dies a casa i hòstia, m'ha passat això amb la gent. Sí, però clar, si tu arribes a dir, no, mira, avui m'han enviat una foto amb una pistola i la foto de la meva cara al costat. Home, clar, crees una angoixa a la parella, als pares, a mi sí, que jo preferiria estalviar-me-la. Potser ho acabava dient, però quan allò ja havia passat o ja estava cursada la denúncia o havia trobat qui havia sigut o el que es fot, o moltes coses que directament les han llegit aquí. I després m'ha tractat una altra cosa. Tu has tingut molta relació amb els Mossos per tot el que t'ha passat i contacte amb el sentit de ei, m'ha passat això, us informo. Tu t'has sentit recolzat per ells en aquest sentit durant tots aquests anys? No sé si t'han ofert alguna protecció o no. Me'n recordo d'un llibre que hi ha un moment que dius que vas a una presentació d'un dels llibres i hi ha un personatge de la gorra que està allà, que fins i tot segueix fins al cotxe. Avui suposo que tots els que estan aquí a... No veig cap sospitós. No hi ha ningú sospitós. Probablement els primers que aixequen les llibres són vosaltres. Ho dic en aquest sentit, o sigui, has sentit recolzat, acompanyat, ja no només pels Mossos, sinó pels propis companys periodistes, pel sector periodista, pel col·legi de periodistes, etc. En general, pel gremi, no. I em dol dir-ho, però pel gremi periodístic ni fora periodística. Sí que va arribar un moment, quan la cosa es va posar peluda i seriosa, que molta gent va dir, hòstia, això, llavors, sí que va anar al gremi. Però en general, i em dol molt dir-ho, no. Però és que a mi tampoc se m'ha assignat mai. Vaig resistir a demanar protecció a casa. Ho vaig fer després que em vinguessin a deixar una sorpresa a casa, quan finalment, després de molts anys de jugar a la rata, vaig trobar on vivia. I em van negar la protecció policial. Demanava un cotxe unes hores perquè la meva família pogués dormir. Ja està, ho van negar. Sí que m'han muntat dispositius de llibreries quan he tingut problemes. Sí que han respost moltes vegades. Moltes altres vegades no han respost. Què passa? Hi ha... Bueno, és com em dic, ja... A mi va arribar un moment que em van assignar un sergent de la Brigada d'Informació presentats amb l'extrema dreta perquè tingués en contacte cada cop que rebia amenaces, que tenia seguiments, que perquè ja era periòdic. Llavors, quan a mi em passava alguna cosa, tenia contacte. Dic tenia perquè el van canviar d'estí i jo ja no tinc contacte per aquí. I afortunadament, després de la pandèmia, molt d'aquest clima va desaparèixer. Què passa? Doncs que hi ha aquesta doble vara de medir i aquest sí però no. És a dir, i no és perquè la policia no tingui bons agents. Si la secció de l'extrema dreta, la Brigada d'Informació, la va formar pràcticament Xavier Vinader als anys 80, en
millor periodista d'investigació que per invadir del país i coneixir millor l'extrema dreta. El que passa que, en general, com deia en Vinader, malauradament, la policia, i també la policia de també gent mirant més amb l'ull d'esquerra que amb l'ull dret, i tenen, els preocupa més els 500 anarquistes italians aquests que fa anys que busquen i que no s'han trobat mai, que té gran estat entre les manifestacions, que l'extrema dreta que campa entre la vida d'un país. No? Hi ha molt bons professionals treballant amb Mossos d'Esquadra, però d'aquests també n'hi ha una bona pila. A sí, hi ha l'extrema dreta, no? Entre els Mossos d'Esquadra. Oh, tant. I a més a més, però aviam, estem parlant d'un cos que són 18-19.000 agents. Vol dir que és una representació de la societat a petita escala. Hi ha gent de tota la ideologia. I què passa? Que hi ha unitats que en general la concentració, el percentatge de l'extrema dreta és molt més gran. Perquè ja va amb la feina. Bueno, sí, Arro, no? Companyia, Garassa, no? Per exemple. I aviam, jo he dit, jo he estat a manis de Mossos i he vist les posadetes a Vox. És una realitat. I a mi Mossos m'han dit que gent del Limo va amb la samarreta de Justicor a sota la granota de la Limo i se'n parla per dir, hòsties, això m'han dit Mossos d'Esquadra, no m'ho invento. És una realitat, però és que ja es veu. Jo em sembla que podia comptar amb els dits d'una mà quan quants agents de la Limo han parlat en català, no? Quan és la seva obligació. Mm-hmm. Si aquest viatge, no, de, ja no idiomàtic, sinó de maneres de fer, de tracte, de cada fi, una gent al Limó, bueno, no ajuda una àvia a creuar el carrer, no? O no és de la policia científica, o no està investigant neonazis, no? Està atollinant gent, o està desallotjant algú que el foten fora de casa. S'ha de tenir una estona bastant particular per poder fer aquesta feina. Bueno. Realment, tu creus que aquest creixement de l'extrema dreta es podrà frenar d'alguna manera? Vivint tot el que has viscut tu a Europa i tal? Jo m'ensumo i em temo que el que estem veient ara, i si seguim, tothom acabarà plorant aquí a la tornada, tampoc cal, eh? El que estem veient ara és la punta de l'iceberg del que tindrem. I probablement el proper canvi de cicle del govern espanyol, tenim per cicles períodes, eh? Després de la mort de Franco hi ha un cicle amb l'OCDE de Suárez, Greta, passem al PSOE l'any 82, tornem a, bueno, o anem al PP l'any 96, no? Canvi de cicle. Zapatero, 2004, amb el PSOE, Mariano Rajoy, Pedro Sánchez, una altra vegada, 2018, el proper canvi de cicle, l'aritmètica és la que és. El bloc de la dreta s'ha dividit, Ciutadans probablement haurà desaparegut, i si no canvien molt les coses, el PP, que ara segons totes les enquestes està menjant Vox, però Vox segueix sent un entorn necessari, si no canvien molt les coses, jo crec que com a mínim hi haurà ministres de Vox. I això no és fantasia, eh? O el PP governarà en minoria, depenent dels vots de Vox, o hi haurà ministres de Vox. No, no hi ha altra guiniela possible. Per tant, jo crec que el que vindrà no ens ho podem ni imaginar. I que per tant, sabent això, intuint-ho, perquè ara amb el govern del PSOE i Podemos, i no, el poder publicava les comarques traduïdes en castellà, no? Jo no me'n recordo com deien Pallars Jussà, però m'ha explotat un ull. Bajares de Lluso. Bajares de Lluso. Bueno, que bé, com si les hagués redactat a Francisco Franco Bahamonte, no? Vull dir, comarques catalanes, una cosa absolutament... En fi, malauradament jo crec que ja no només aquí, sinó que el que corre, aquest aire que corre per Europa porta una pesta
molt difícil de erradicar. Jo no sé què passarà, però que em sembla que tots els colors del negre estan per a tot l'entrada. I m'agradaria molt dibuixar. No ho sé, perquè la situació... Tu estàs parlant ara de ministres, no sé què, però la situació a Catalunya també tenim la que tenim. Bueno, ho dic perquè per els darrers dies, setmanes... Ens agafarà tot això amb els pinxets al ventre. No? I en lloc de pensar en sentit de país i no de partit, i fer la guerra civil entre catalans, no? Hauríem de pensar en sentit de país i veure, bueno, quan aquests ens vinguin amb la Poletos una altra vegada, què fotrem nosaltres? Pot ser, i de vegades passa, que quan es veuen venir negres, això acaba reagrupant, no? l'oposició, en aquest cas, l'independentisme, el catalanisme. Pot ser que no, però jo crec que aquí no s'està fent el que s'hauria de fer. Però bueno, això seria l'altre debat. Obrim, si hi ha preguntes del grup, algú vol fer alguna pregunta? És el primer pas, crec que és molt important. De fet,
crec que una cosa que és molt important a fer és fer política. Bueno, ja em concreta una mica, doncs tot el contrari que s'està fent des d'alguns sectors de l'independentisme durant tots aquests anys, on el que s'ha sembrat és antipolítica. L'altre dia vaig anar a cobrir la Diada, per exemple, i vaig veure una Diada massiva i festiva, com és que ja hi ha hagut aquests últims anys, hi havia moltíssima gent, hi havia més gent que l'any passat, i l'ambient era festiu. Ara, em va preocupar veure missatges amb contingut clarament antipolític, no? Fora traïdors, polítics botiflers, tots sou iguals, els partits en una merda. Algú es pensa que aquest tipus de missatges aporten alguna cosa positiva? No. Aquests missatges precisament són la millor benzina per l'extrema dreta. La millor. Perquè l'extrema dreta juga molt amb l'antipolítica. De fet, són especialistes en fer desaparèixer el l'eix polític clàssic d'esquerra i dreta i sortir d'això i dir, no, no, la casta política, no sé si us sona el concepte, el concepte el va popularitzar Pablo Iglesias, però no se'l va inventar ell. Pablo Iglesias era, és un populista d'esquerres. El concepte, qui el va implantar a l'estat espanyol, va ser una altra persona uns anys abans, el 2010, Josep Anglada, un populista d'extrema dreta. En què es basa això? Doncs en classificar la classe política com una cosa a part. No? I ho fan polítics, per exemple, Pablo Iglesias, com Josep Anglada, en polítics. No? El populisme d'extrema dreta és molt hàbil fent això, presentant-se com si fos una alternativa a la política, però ho fan com a polítics. De fet, Vox, una de les propostes que tenia era eliminar els parlaments autonòmics. Però s'estan tots xupant el vot, eh? 11 diputats tenen aquí. Antipolítica. Ells han jugat a l'antipolítica. El Front Nacional, francès, ara el Front Nacional, és molt hàbil jugant a l'antipolítica. Per tant, jo crec que una de les coses que hem de tenir molt clar és que contra l'antipolítica és política. I que l'antipolítica és la millor benzina que alimenta l'extrema dreta. Quan veiem antipolítica, aixequem la sella. Compte, perill, totes les alarmes franceses. Aquest sentiment de desencís, de desmobilització, de tots els polítics són iguals, ui, jo a les properes eleccions no aniré a votar. Saps què farà? Que el teu vot no compti, el de l'extrema dreta compti per dos. I l'extrema dreta, aquesta situació, li encanta, riu de conya, perquè ells no es quedaran a casa, ells sí que aniran a votar. Anem a votar, m'és igual què, en blanc, el que vulgueu, el partit que ens sortirà, però no us quedeu a casa. El seu vot sí que comptarà. I això ho heu de tenir claríssim. I no us deixeu encisar pels cants de sirena de l'antipolítica, perquè és el primer pas perquè l'extrema dreta tingui poder. Això és com ho veig. Hi ha moltes estratègies, eh? Hi ha molts fronts, hi ha moltes maneres. Una d'elles és aquesta, l'altra és conèixer i l'altra és deixar de pensar que l'extrema dreta és una colla de garrulos i ignorants. Probablement han llegit i han viatjat més que tots nosaltres junts, perquè per arribar al que han aconseguit cal molta feina i molta tenacitat. No només volia dir que està igual que la gent, no tinguem mai memòria. Jo per la meva edat havia vist el meu pare parlant d'això i d'allò i jo penso, l'extrema dreta, però que no ho hem de fer, però que no de tot. I me'n vaig creure que ens prohibeixen una cosa i muntis, i ens treuen fotos que ja teníem, que ja posseïen, i muntis. I jo penso, ens estem aborregant. Però és que això ha passat, d'alguna manera, l'extrema dreta, el feixisme de fa 100 anys, ja, és una contrarrevolució. Sempre hi ha una part, o si anem als últims 300 anys, de la revolució francesa, posant per cas, hi ha una part que aposta per la revolució, i una part que aposta per la contrarrevolució. I si mirem els períodes històrics, des de fa 300 anys fins ara, trobem revolucionaris i contrarrevolucionaris. L'extrema dreta és una contrarrevolució. És així. Lluiten contra els drets adquirits.
contra els drets aconseguits, que els drets aconseguits són derogables, eh? Ho estem veient als Estats Units amb tot el tema de l'avortament, el dret de l'avortament, etc. Estem veient què passa a Polònia, un dia que estan retallant drets col·lectius individuals de forma massiva, en poc temps. Per tant, aquesta manca de memòria és, jo crec que és inherent a l'ésser humà, no? Aquell que lluita perquè tots puguem tenir un futur millor i aquell que només mira per ell mateix i se li encara de tots els altres. És la història de la humanitat. Jo crec que forma part una cosa de l'altra. Diuen que el poder real està en les grans capitals, en les grans capitals i banques i així. Com s'ho miren això? En general, el diner és poruc. Què vol? Que les coses es moguin més aviat poc, no? Ara bé, si el diner es troba còmode en aquelles operacions o en aquells nínxols ideològics que treballin per ell, apostaran per ell, sense cap mena de dubte. Fa un moment ho deia, eh? L'extrema dreta governa a països de la Unió Europea, com pot ser Hongria i Polònia. Víctor Orbán, Suècia, veurem què passarà. Víctor Orbán porta 13 anys al poder i fa pocs mesos que va venir als mandat. No? I l'economia i la justícia estan allà amb ells. S'han d'estar per governar la primera ministra. És a dir, que el diner el que vol és seguretat. I si per això s'ha d'alinear amb la seva dreta, ho farà. Cap problema. Cap problema. No, de fet, no s'explica l'ascens de Hitler al poder sense l'alineament de la burgesia, una gran part de la burgesia alemanya, amb els conservadors que es van complotar amb el Partit Nacional Socialista Alemany. El que passa és que es pensaven que eren més llestos que Hitler. I el dret els va sortir per la culata. No? Perquè quan Hitler puja al poder, doncs, aquells enemics, entre els quals alguns dels conservadors que van ajudar a que Hitler aconseguís el poder per carregar-se la posició comunista i socialista, doncs Hitler les va matar. Perquè ja no li eren útils. No? Per tant, bueno, els diners es mouen allà on hi ha tranquil·litat i seguretat pels seus interessos. Els diners volen més diners, no? Sí, clar. I hi ha aquell que li fa sentir les coses. Sí, sí, sí. Si és l'extrema dreta, és l'extrema dreta, i si és l'altra, l'altra. Jo volia enllaçar amb el grup, què és el que ha de fer, quina estratègia ha de seguir. Tu que t'has mogut per diversos països, qui hi ha al final d'aquests? Com s'estan articulant les alternatives? Com s'està preparant un front contra l'extrema dreta? Aquí segur, però a Europa hi ha, com ho estan afrontant, si ho saps? Jo crec que canvia molt depèn de quin país, no? És a dir, hi ha una diversificació d'estratègies tan gran com països hi ha. No? En general, jo no veig una internacional antifascista, no hi és, i m'agradaria esperar-la, però no hi és. I de fet, aquesta dreta radical populista està en alça a tota Europa. Ara mateix només hi ha Malta, Irlanda, Luxemburg, tres països de la Unió Europea que no tenen extrema dreta parlamentària. Els últims a caure van ser Portugal, amb un partit fet a imatge i semblança de Vox, i l'estat espanyol. Per tant, jo no hi veig massa, no hi veig una alternativa, però aquesta alternativa s'haurà de construir. La part bona d'estar enfangat fins a dalt és que quan caus tan avall que ja estàs a plena merda de dalt a baix, que l'únic que pots fer és aixecar-te. Jo no sé si hem tocat fons, ja no només parlo amb temes d'extrema dreta. Em sembla que encara l'hem de tocar una mica més,
però després de qualsevol tempesta hi ha una calma. Ara tot just s'obliden els núvols negres, eh? La tempesta encara m'ha trobat. Bueno, potser convé començar-se a despavilar, no? I pensar en alternatives i veure què està passant a altres països i repensar seriosament si el que ens convé aquí és fotre'ns hòsties entre nosaltres o començar a vestir projectes interessants. Però jo tampoc hem après, jo. Hem après de l'octubre, per exemple. Jo crec que sí. Perquè l'octubre ens vam fotre d'hòsties, eh? Sí. Llavors... Jo crec que hi ha... És que ara, si no, si ens va molt l'hora, sí, sí. Jo hauré de fer el camp, que demà treballo. Crec que l'octubre, això no ho penso jo, eh? Soc optimista de mena, és un aprenentatge col·lectiu que ens servirà pel dia de demà. Perquè moltíssima gent que no s'ha... Es pot servir per... suposant que hi hagi un nou referèndum, jo m'ensumo i espero que la gent ja no estarà amb les mans alçades esperant la policia. Jo espero... Tanca la càmera. És broma. Espero que la rebuda sigui d'una altra manera. Eh? Perquè la gent ja tindrà memòria històrica, ja sabrà què ha passat. És a dir, i també hi ha hagut una politització molt gran de la societat. Amb l'1 d'octubre, amb el 15 o 11 anys abans, amb experiències que han fet acostar la política a la gent. Molta gent ha vist les orelles al llop a l'estat. I això, per mi, és bo. I és necessari. I aquesta gran massa d'independentistes que hi ha hagut en aquests últims anys i que han eclosionat, no hi eren fa 20 anys. És que els independentistes eren una cosa estranya. No? Jo fa 20 anys ni m'hagués imaginat, vaja, ni en el meu millor somni humit el que va passar a l'octubre. Per tant, jo no em puc imaginar el que passarà el dia de demà. No ho sé. No en tinc idea. Va, tenim tres paraules demanades d'algú més, ho dic perquè l'hora us hauria de marxar. Fem aquestes tres. Heu parlat d'anar a votar, perquè si no els de l'extrema dreta creixen, però el problema és que realment el vot no té cap utilitat perquè després ve un jutge o 12 ocells negres d'aquells que estan a dalt de tot i s'ho passen pel folre, tot això, a no ser que també Indra posi la mà i tergiversi els resultats de les eleccions. Llavors, realment, fins a quin punt és democràtic que un jutge mani més que tot un Parlament, per exemple, ja dic a nivell de la Generalitat o a nivell d'estatal, perquè home, evidentment no és... hauríem de poder votar els jutges, crec jo. Bueno, el que no hauria de poder passar és que un grup reduït de gent d'una determinada manera de pensar es respatlli les decisions col·lectives, no? Digue-li estatut, digue-li llei X que surt al Parlament. Això evidentment no ha de passar. Ara bé, l'alternativa quina és? Quedar-se a casa i anar a votar? Bueno, jo no contento. Tu vols veure un Parlament amb 135 diputats a Vox? No és normal. És igual. Tu vols veure un Parlament amb majoria de Vox? Això és una altra història. Si és democràcia i Vox a la boca, perquè jo no he entès mai com es pot presentar un partit així com es presentava l'any d'Espanya 2000 i tot aquest. Com es pot permetre que la democràcia es pugui presentar aquest tipus de partits que volen derrotar la democràcia? Com és possible? Bona pregunta, perquè hi ha una idea pseudoliberal de la cosa. No? I aquesta idea, és que si no, no. I aquesta idea de totes les idees són espectacles. No. Hi ha idees que no són espectacles. De fet, aquí al llibre cito la paradoxa de Karl Popper, no? Que és la paradoxa de la intolerància. Si som tolerants amb aquells intolerants que volen limitar els nostres drets i les nostres llibertats, arribarà un moment que quan tinguin poder, aquella tolerància que nosaltres haurem tingut amb ells serà la nostra sort que ens posarem al coll. No? Per tant, cal ser tolerant amb els intolerants. No? El fet d'entendre aquesta mala idea liberal de la política de no, totes les idees són respectables, fa
que la seva dreta que diu, ah sí, aprofitarem el joc de la democràcia per rebentar-la des de dins. I això és el que fan. Per tant, és una molt bona pregunta que ens hauríem de fer tots. I de com, aviam, com ens ho muntem. Alguna altra pregunta? Vale, bueno, jo no tinc una pregunta, és un comentari, o sigui, que ara ho podem fer, si voleu, abans de marxar d'aquí, el que podem fer és una IP que s'està fent, que acaba d'aquí dos mesos, que és per aconseguir que arribi una llei al Parlament espanyol perquè les persones que viuen a Espanya sense papers i que viuen cada dia sense garantia de drets vivint aquí, doncs s'està recollint, no sé si ho coneixeu, si no, us explico. I res, simplement això, que a part de fer-nos bullir la sang d'aquesta manera, no? Que també és que veig aquí se'n bull la sang, no? Pues, que jo crec que sí que hi ha molta feina a fer, podem fer alguna cosa, i sobretot empatitzar amb aquelles persones, no? O sigui, parlar de les trens, parlar, apoyar, no? O empatitzar amb aquelles persones estrangeres, o que al final són els nostres veïns, els nostres companys, que algun dia ens treballem junts, o treballem que les parla com d'aquest temps, d'això, no? I simplement, bueno, això, que hi ha molts temes per parlar, no? També el tema de la crisi energètica és un tema que el feixisme, a part de la identitat, la religió, agafa qualsevol tema, no? I tinguem en compte el que vindrà ara, doncs també com acostar-nos a aquesta gent, no? Per intentar empatitzar amb aquest tema amb nosaltres, no? I rebutjar els feixistes, no? Que, com deies, són els que volen quedar-se al planeta i volen... Bueno, però no em falta la resposta, és simplement que hi ha dos, tinc dos bolis, si ens organitzem bé, podem fer un paper sencer, que si em poso allà a la taula i ho obrim. Gràcies. Em sembla que quedava una paraula. Sí, l'ull. Bueno, jo... de periodista a periodista, ho diré d'alguna manera. M'agradaria que fessin cèntims una mica de com veus a... Bueno, tots sabem que actualment els mitjans de comunicació, tant d'aquí com d'allà, estan fent bastant mal, no? Aleshores, la meva pregunta seria una mica, a part que jo penso que si ens volem informar bé, hem de tancar la tele. El problema és, ei, el que jo volia preguntar, com veus tu o com creus que estem alguns mitjans lliures, gestionaris, etc. Què podem també, com, ja ho intentem fer, però costa molt que la gent connecti una mitjà que no siguin els oficials. I aleshores això, m'agradaria, ja sé que estàs treballant a TV3 o fas col·laboracions, però bueno, això de la TV3 també tindria que començar a fer alguns canvis perquè amb aquest inconscient col·lectiu que estaves explicant molt bé, s'està transportant d'alguna manera aquesta falta de crear estratègies, etcètera, tot ho has explicat molt bé. Bueno, simplement 5 cèntims de com veus la situació periodística actual i els mitjans de comunicació. Bueno, col·laborar amb TV3. Gràcies. Fa bastant temps que no ho faig. No perquè no vulgui, sinó perquè no em truquem, però què passa? Sí que col·laboro amb fotos amb el portal del 324, això és una altra cosa. No? Mitjans lliures, mitjans no lliures, jo crec que amb els camaderes ha de dir una cosa molt clara, que és que s'ha de fer periodisme, una cosa molt òbvia, no? Però moltes vegades que no fa. Per què? Perquè es tendeix a... bueno, ho fàcil, no? Agafar el micro i posar-lo a la boca d'aquell subjecte d'extrema dreta. I el que fa el periodista és fer de corretja transmissió. El senyor Fatxa A diu que la lluna és quadrada. I aquí s'acaba. Això no és fer periodisme, això és fer relacions públiques. No? El periodisme és que si el senyor A d'extrema dreta diu que la lluna és quadrada, es troba el cap per la finestra, veure que és rodona, parla amb un científic que t'expliqui per què és rodona i explicar que el senyor d'extrema dreta és un mentider. Això que sembla molt obvi, moltes vegades no es fa, no? Que és fer periodisme. No? Doncs això és el que cal, sí, mitjà més gran o mitjà més petit. I això és molt necessari. No? I després, evidentment, no promocionar personatges o partits per la dictadura del clic. No? És a dir, moltes vegades molts mitjans... Bueno, va, posem aquest faig a la tertúlia que així molta gent sulfura i ens dona visites. No? Hòstia, això
adhereixin a l'acusació contra els presos independentistes que no pas a través dels parlaments. Per tant, la responsabilitat dels mitjans és molt gran. Escolteu, es fa tard. Moltes gràcies a tothom. El Roc i res, aquest poble no pararà i es prepararà. I per anar-nos preparant, ens recorden des del grup impulsor del Consell per la República que rebreu els 30, més o menys 30 associats que hi ha aquí a Vallbona, un correu per una reunió per tal d'acabar de constituir el Consell Local. I també des de les tres entitats que organitzem l'acte animar-vos a participar el dia 1 d'octubre a la manifestació a Barcelona. Bé, hi haurà un autobús que sortirà d'Igualada i si voleu, doncs, hi podrem anar amb autobús. Moltes gràcies a tothom i gràcies al Roger, al Roc i al Jordi.